Ara farem una fotografia. Tots els participants han d'estar a la mateixa acció. Una vegada tenim la fotografia, comença l'acció. No, espera, Francesc, espera, rebobina. Per facilitar la improvisació, el fotògraf marcarà el que hi ha que fer a l'acció. Estem a un restaurant japonès, una taula i una xiqueta que està menjant ramen, fideus, i de sobte els fideus li cauen. Acció! La taula es trenca. No, va, Glòria, ara tu, va. Una bambolla perseguida per un tauró.